Són barreres que se'ns han imposat o ens ha imposat. Les fronteres sobretot són per fer més evidents les diferències que podem tenir amb altres persones. Per a mi les fronteres, a més d'alambrades o murs, són barreres socials i por que té la gent a conèixer coses noves com la cultura o un idioma diferent. Per a mi les fronteres són barreres que separen persones i no només hi ha polítiques, físiques ni geogràfiques, sinó que també les tenim al cap. Són limitacions que ens posem nosaltres mateixos per tancar-nos. Per mi les fronteres són divisions, ja siguin metafòriques o literals, entre el que pots fer, on pots estar, entre el que pots i el que no pots. Són principalment limitacions que ens posem tant personals entre persones, també doncs, en part de territori per separar-nos entre nosaltres. No ens deixen continuar el camí. On la gent les posa. No només estan físicament, sino també estan a la nostra ment. La física es el que te prohíbe el paso a ir a otro país, a otro lugar que quieras ir, y la mentalmente es la que no te deja moverte del mismo sitio, a poder avanzar mentalmente, como decir, me quiero superar y no poder por algo que tengas. Tindre drets com a persona, tindre accés a educació, a sanitat. Si estàs a un costat on no hi ha guerres ni problemes, doncs tens moltes oportunitats per qualsevol cosa. I si estàs en l'altre costat, doncs a vegades no tens l'oportunitat ni de viure. Moltes vegades estar en un costat o a l'altre de la frontera implica no tenir oportunitats per ser qui vols ser. O, per exemple, no tenir una educació o sanitat, o moltes vegades també renunciar a la teva ideologia o a la teva religió. I moltes vegades implica que estiguis empresonat, però no només a una presó, sinó també socialment, que no t'acceptin socialment. No, no es tenen els mateixos drets. No tothom. Avui dia, sí, la majoria de gent pot optar a la sanitat i a l'educació. No hi ha igualtat per als joves de la nostra ciutat, però no només per l'economia. També una persona que és, per exemple, d'Espanya pot arribar a tenir una millor sanitat que una altra sí que és immigrant. Hi ha una diferència, no? També sempre és pel nivell adquisitiu que tens i pel capital, perquè la societat en la que vivim és així. Però realment, si tu vols una cosa, has de lluitar per ella, no? Independentment de si comences aquí o si comences aquí, no? Si vols arribar aquí, depèn del treball que li poses si arribes. O una persona doncs, que està millor econòmicament, també està millor en forma de contactes i com aconseguir una feina o una altra, com aconseguir el que vol, i una persona menys desenvolupada econòmicament doncs té moltes més dificultats que una altra. Ens influeix molt de com sigui cada persona, d'on s'hagi criat, on visqui, amb qui vagi, com pensi i on s'hagi format i amb la gent que s'envolti. No tenim la mateixa igualtat d'escoles, de sanitat i... Perquè, per exemple, si els meus pares no em poden pagar una universitat, jo no tindré l'ajuda que, per exemple, tindran els rics. Els rics tindran més ajudes que nosaltres i més oportunitats. Uns tenen més oportunidades que l'altre. No hace falta salir de tu cole para ver que hay gente que, por ejemplo, tiene más posibilidades de ir a un mejor cole o ir a un mejor bachillerato, por decirlo de alguna manera, por su nivel económico. Sobretot la part econòmica i doncs, el desenvolupament dels valors de cada alumne. Diferències, pues, la manera d'aprendre, d'ensenyar, de funcionar,
la manera de veure les coses i de com afrontar-les, i també depèn doncs, del lloc, l'escola on estudis, els valors, com pensin i el poder adquisitiu també, òbviament. Per mi acollir significa donar ajut a una persona que ho necessita, protegir-la o oferir-li qualsevol cosa que necessiti per millorar-li la seva vida o alguna cosa així, i sense ningú interès. Per mi, acollir significa ajudar una persona quan més ho necessita. Donar-li un lloc per viure, una vida una mica millor. Ayudar a alguna persona que lo necesita y no por interés. Acoger a una persona es ayudarla sin tener ningún tipo de beneficio, solo porque sí, porque lo necesita y por ser buena persona. Jo crec que sí, som acollidors, perquè Barcelona és bastant moderna i cada vegada ho és més, però podríem ser-ho molt més com altres ciutats d'Europa, com és Alemanya, però això pareix que cada vegada més gent s'interessa per aquest tema i cada vegada serà més acollidora. No som el suficient acollidors perquè, per exemple, els migrants interns sí que els acollim bé, però els immigrants que venen de fora no se'ls acull igual. Moltes vegades no se'ls acull igual, ja sigui per la religió o diferències de cultura, de tradicions, d'idioma. Els hi costa més adaptar-se i moltes vegades no els hi facilitem tant com podríem. Yo creo que en la ciudad no somos acogedores porque si no dejaremos pasar a las personas que sí que lo necesitan. Y si es aquí en el cole, pues yo creo que sí somos acogedores. La nostra ciutat no ho és acollidora, perquè Barcelona sol agafa 18 persones. I si jo, per exemple, estic en una situació com ells, a mi m'agradaria que agafessin a tots, no solo a 18 personas. No somos acogedores en la ciudad porque si no todos tuviéramos el mismo derecho y, por ejemplo, una persona de otro país en España no puede tener los mismos derechos que lo tiene uno nacido aquí. Y pues en el cole a veces lo somos y a veces no, porque no tratamos de la misma manera a todos, porque hay mucha gente de que se siente más por haber nacido aquí o sea, por no ser de otro país. Implica que no ets reconegut com a persona, no tens els mateixos drets que potser que nosaltres sí tenim, no tens res. Si estás en un campo de refugiados, la pasas súper mal porque no es lo mismo, o sea, no estás en libertad, por decirlo, no tienes la misma libertad que lo tienes en la ciudad, por ejemplo. No ets reconegut com a persona. Quan estàs a un camp de refugiats o en un nou lloc, no tens drets, moltes vegades no es respecten, no tens coses prioritàries com aigua, menjar, i moltes vegades estàs en l'oblit d'altres persones. Quan no estàs ni en un costat ni a l'altre de la frontera és com si s'oblidessin que ets una persona, ets algú que està com fins i tot molestant, que està en un lloc on ningú vol fer-se càrrec de tu. I implica no tenir recursos, no tenir res. Intentar sobreviure amb el que tens i amb les poques ajudes que et donen. Bueno, jo ara he estat estudiant la Revolució Francesa i l'etapa jacobina em sembla molt bona idea. Repartir una mica més els béns d'una forma més equilibrada i no tant d'una manera capitalista. Ajudar-nos entre tots i fer-ho tots junts perquè no hi hagi tantes diferències i tal, però realment la veig bastant complicada. I a l'hora d'una altra solució que vegi possible no se m'acut cap. Vull dir, aquesta està bé com a pensament, però s'hauria de treballar molt perquè realment pugui ser eficient. Obrir fronteres. Abramos fronteras. Réfugiés, bienvenue.
Refugees welcome. Obrim fronteres!